Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha esquirols que descobreixen que compartint les glans es pot guanyar més del que sembla. Això és La lluna verda. Comencem! Les glans de l'esquirol. Hi havia una vegada un petit esquirol que vivia dalt d'un pi. Aquell esquirol era molt treballador. S'havia construït un niu còmode i calentó i sempre que feia bon temps collia glans. N'agafava moltes, però no se les menjava totes. Algunes les guardava per a l'hivern. Les enterrava amb cura i no les anava a buscar fins que la neu cobria el terra i els arbres quedaven ben pelats. D'aquesta manera l'esquirol vivia tranquil, perquè sabia que, encara que fes molt de fred, ell sempre tindria menjar. Un matí d'hivern, però, quan l'esquirol va anar a buscar les seves glans, va descobrir que un porc senglar anava furgant la neu amb el musell. «Què hi fas aquí?» He sentit olor de glans i vull agafar-les. «Aquestes glans són meves. He estat collint-les tot l'any per tenir menjar a l'hivern». Ostres! Jo també havia collit moltes glans, però els meus porcells tenen molta gana. No me'n podries donar alguna? L'esquirol s'ho va rumiar. D'acord, jo tinc més glans guardades pel bosc. L'esquirol va córrer fins al següent amagatall i quan va arribar allà va descobrir que les glans ja no hi eren. Per sort, les trobà de seguida. Eren un parell de passes més enllà. Una llarga filera de formigues les estava arrossegant cap al seu niu. «Ei, he estat collint-les tot l'any per tenir menjar a l'hivern». Ostres! Nosaltres també en teníem, però aquest any la colònia ha crescut molt. No ens podries donar alguna? L'esquirol dubtà. «Entesos, quedeu-vos-les. Jo tinc més glans guardades pel bosc». Així doncs, l'esquirol va haver de córrer fins al següent amagatall i quan hi va arribar va descobrir que un gaig havia obert un forat a la neu amb el bec i estava agafant-li les glans. «Aquestes glans són meves! He estat collint-les tot l'any per tenir menjar a l'hivern». Ostres, jo tenia molt de menjar al meu niu, però un cop de vent se'l va endur. No me'n podries donar alguna? L'esquirol estava indecís. Cada vegada tenia més gana. Està bé, te la regalo. Després d'haver donat tantes glans, aquell hivern l'esquirol va passar una mica de gana. Però, per sort, aviat arribà la primavera. La neu es va fondre i el bosc es va tenyir de verd. Els esquirols, els porcs senglars, les formigues i els gaigs ho tenien molt més fàcil per trobar menjar. I ningú no passava gana. Com li agradava l'esquirol al bosc a la primavera! Corria entre les flors, creuava el riu saltant de roca en roca, jugava amb les papallones i quan plovia s'arraulia dins del seu niu i observava les gotes de pluja. Però aquell any hi va haver una tempesta terrible, amb vent, llamps i trons. L'esquirol dormia dins del seu niu quan va sentir un fort soroll. Catacrac! De sobte, el terra s'inclinà i l'esquirol caigué de l'arbre. Desconcertat i encara mig adormit, girà el cap i va veure una imatge terrible. El seu pi estava partit pel mig. Un llamp li havia caigut a sobre. «Què faré ara?» S'havia quedat sense casa. Quan es va fer de dia, l'esquirol es va posar en marxa. Necessitava trobar un nou lloc on construir el seu niu. Caminava i caminava, però cap arbre no li acabava de fer el pes, perquè no hi havia cap tan alt ni tan robust com el seu pi. Estava preocupat pensant que mai no podria trobar un lloc prou bo, quan va sentir una veu que deia: «Per què no ets al teu niu, esquirolet?» L'esquirol es girà i va veure un porc senglar.
Però no era un porc senglar qualsevol. Era el porc senglar a qui havia donat les seves glans. Estava envoltat de 4 porcells forts i juganers. El meu pis s'ha trencat i m'he quedat sense casa. I per què no et construeixes un nou niu? Perquè no trobo cap arbre que em faci el pes. Ja he caminat molt, però encara em queda molt bosc per explorar. Jo t'ajudaré. Enfila't sobre el meu llom i junts recorrerem el bosc fins que trobem un arbre que t'agradi. L'esquirol s'enfilà sobre el porc senglar. Van fer voltes i més voltes fins que l'esquirol exclamà: «Ja el veig! He trobat l'arbre perfecte!» I tenia raó. Davant seu hi havia un enorme pi, de soca rugosa i branques gruixudes. «Moltes gràcies, porc senglar». Gràcies a tu. Sense les teves glans no hauria pogut passar l'hivern, ni seria aquí per ajudar-te. Adéu! El porc senglar se'n va anar i l'esquirol va començar a treballar. Primer de tot, havia de reunir branquetes i fulles. Però no era una feina fàcil, perquè en necessitava moltes i ell, tot sol, anava a poc. Quan faltava poc perquè es fes fosc, només havia aconseguit reunir una petita pila de branquillons. No en tenia prou. Aleshores va sentir una veu que li deia: «Per què no ets al teu niu, esquirolet?» L'esquirol es girà i va veure una filera de formigues. Però no era una filera de formigues qualsevol. Eren les formigues a qui havia donat les seves glans. «El meu pis s'ha trencat i m'he quedat sense casa». «I per què no et construeixes un nou niu?» «Ho estic intentant, però necessito reunir molts branquillons. Vaig massa a poc. Nosaltres t'ajudarem. Som moltes. Si cadascuna aporta un branquilló, en tindràs prou per construir el teu niu». Dit i fet, les formigues es dispersaren i en un tres i no res havien reunit una bona pila de branquillons. N'hi havia tants que l'esquirol podia construir-se un niu gegantí. «Moltes gràcies, formigues!» Gràcies a tu. Sense les teves glans no hauríem pogut passar l'hivern, ni seríem aquí per ajudar-te. Adéu! Les formigues van marxar i l'esquirol, content, va començar a pujar els branquillons pi amunt. Però aquell arbre era molt alt i se li feia difícil enfilar-s'hi tan carregat. Quan ja duia una bona estona pujant i baixant, es va aturar esgotat. Aleshores va sentir una veu que li deia: Per què no ets al teu niu, esquirolet? L'esquirol es girà i va veure un gaig, però no era un gaig qualsevol, era el gaig a qui havia donat les seves glans. «El meu pis s'ha trencat i m'he quedat sense casa». I per què no et construeixes un nou niu? «Ho estic intentant, però he de portar molts branquillons fins aquí dalt i és una feina pesada». Jo t'ajudaré. Volant puc portar tot el que necessitis. I tenia raó. El gaig agafà un manat de branquillons amb el bec i va portar-los volant fins a l'arbre. Ben aviat ja els havia carregat tots fins a la branca on l'esquirol construiria el seu niu. «Moltes gràcies, gaig!» Gràcies a tu. Sense les teves glans no hauria pogut passar l'hivern, ni seria aquí per ajudar-te. I mira, serem veïns. Jo visc a la branca de dalt. Adéu. Entusiasmat, l'esquirol va començar a construir el seu niu. I va ser així com, amb l'ajuda del porc senglar, de les formigues i del gaig, l'esquirol va poder tenir el seu niu abans que es fes fosc. I aquella nit dormir ben calentó a la seva nova llar. Aquell any, com sempre, l'esquirol va collir moltes glans i les enterrà totes pel bosc. Però, quan va arribar l'hivern i la neu va cobrir el terra, no les va anar a buscar totes. Algunes les deixà sota la neu, esperant que un porc senglar, unes formigues, un gaig o qualsevol altre animal que tingués gana les descobrís. I és que aquelles glans, en realitat, eren un regal. Un regal per als seus amics del bosc. I conte contat ja s'ha acabat. I el llibre de contes
tancat i endreçat.